Denunciem l'estratègia dilatòria del Tribunal Suprem donant trasllat a totes les parts durant la tercera setmana de gener de 2019 perquè es posicionin, deixant el procediment obert fins passada la data fixada per a la compareixença en comissió. Per això, l'instem a que resolgui en temps i forma perquè es respecti la voluntat del Parlament de Catalunya. Veiem com es justifica dia rere dia aquesta comissió d'investigació quan hi ha diputats i diputades del Parlament de Catalunya que demanen l'aplicació indefinida de l'article 155. I, per tant, aquest 155 que es va aplicar, i veiem diputats i diputades que defensen cada dia la seva aplicació contínua, doncs justifica encara més la gravetat de la situació i la necessitat d'aquesta comissió d'investigació. Avui també hem vist com, de la mateixa manera que es va aplicar el 155, i a la primera sessió ho vam veure, en la qual l'article 155 es va aplicar un divendres a les 6 de la tarda per tal de menystenir els drets dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, del govern de la Generalitat, de poder acudir als tribunals de justícia, perquè ja s'havia acabat el termini i el dilluns no hi havia temps material per poder acudir al Tribunal Constitucional, que se suposa que és el garant de tots i tots els ciutadans, doncs veiem que l'article 155 també s'aplica a la comissió del 155. Per què? Perquè aquest divendres, a 2:15, es va donar un termini de 3 dies, que s'acabava aquest termini més tard el dia que estava prevista la compareixença. Per tant, una altra fórmula per menys tenir els drets i deures de tots els ciutadans amb aquesta aplicació abusiva de la llei per no permetre això. Estem en una obligació legal. El reglament del Parlament de Catalunya obliga a les persones que són citades en una comissió d'investigació a comparèixer. Per tant, aquí es produeix una altra vulneració dels drets per part de la justícia, perquè tenim una justícia que fa política, no ens permeten investidures, perquè amb les investidures també vam veure com funcionaven els terminis per evitar investidures dels nostres companys, elegits democràticament i amb les urnes plenes de vots, i ara aquí ens trobem el mateix amb les comissions d'investigació. Crec que es fa por que coneguem què va passar amb l'aplicació del 155, els danys que van causar les diferents polítiques públiques de la Generalitat a tots els ciutadans. Tenen por que coneguem? Tenen por que compareixin els presos i preses i expliquin el per què es va aplicar aquest 155 que va permetre i va obrir una catifa perquè poguessin ser empresonats d'aquesta manera injusta? És això el que tenen por? Jo crec que sí. Tenen por que el Parlament de Catalunya faci la seva tasca? Que els ciutadans coneguin què va passar? Estan interferint una altra vegada en les tasques que tenim com a diputats i diputades. I ja els hi dic, si es pensen que en aquest context d'excepcionalitat nosaltres actuarem de manera normal com a diputats i diputades, s'equivoquen. Nosaltres no podem blanquejar aquesta situació d'excepcionalitat, de vulneració de drets civils i polítics, de vulneració dels drets que tenim com a diputats i diputades d'investigar un dels períodes que ara segurament encara no tenim prou perspectiva històrica més obscurs. Per què? Perquè es va vulnerar l'autogovern i va ser la carta, la porta, les claus, el que vulgueu, per iniciar la repressió a Catalunya. Per tant, nosaltres no deixarem de denunciar-ho, creiem que hem de mantenir aquesta obligació legal fins al final, sabem que comença un judici molt complicat en el qual no està assegurada les garanties com no han estat assegurades les garanties de defensa durant la instrucció, que l'única solució possible és l'absolució, perquè no han comès cap d'aquests delictes, absolutament cap, i per tant, es protegeix aquí una altra de les injustícies. Els presos i preses no haurien d'estar presos i preses i avui haurien d'haver entrat per la porta de la sala i poder haver pres lloc i haver contestat a les preguntes de la comissió en persona, perquè aquesta presó és injustificada. Per tant, ja comencem des d'aquí. Per tant, els agraeixo la tasca que han fet, perquè sé que amb aquest tribunal no és fàcil, però crec que ens hem de mantenir ferms, exigir que puguin compareixer, perquè és una obligació i és un dret i deure que tenen els ciutadans de Catalunya de conèixer i nosaltres com a diputats de fer la nostra tasca. Moltes gràcies. Aquesta mesa persistirà, diguem-ne, en la seva voluntat que compareguin sense que el procediment sigui cap mena d'obstacle, perquè de fet és un dret i també un deure que no pot limitar cap jutge. I per tant, en els propers dies veurem quines dates podem instar la seva compareixença prèvia consulta, òbviament amb els interessats, atesa a l'agenda que ells tenen prevista en aquests propers dies. Per tant, la mesa es compromet a seguir amb els tràmits perquè aquestes compareixences no siguin possibles.